I avui ha pres possessió del càrrec el nou comissari de la Policia Nacional d'Eivissa, Manuel Hernández. A l'acte s'ha fet públic que els delictes més greus són els que més s'han reduït a l'illa el darrer any, amb una baixada de més del 7%. Els robatoris amb violència i intimidació són els que més cauen, gairebé un 8,5%. Els delictes de maltractaments també van minvar més d'un 12,6%. Hernández ha destacat la importància de la col·laboració entre la Policia Nacional, les administracions i la ciutadania. També ha assegurat que és conscient de la importància que té Eivissa a dins del context internacional. El aumento de la población residente y de los visitantes probablemente sea el más alto a nivel porcentual en todo nuestro país, requiere un constante acople y actualización de todos los profesionales en todos los sectores, cuanto más, si cabe, en el de la seguridad. Este aumento de la población flotante no ha sido óbice para que el total de infracciones penales se hayan reducido en un 5,75% durante el año pasado.